Pues continuem en la roda de premsa, canviem ara a lo que són esdeveniments esportius, que és un altre dels prioritats que té este Departament d'Esports, com ja sabeu, són quatre, i hem parlat abans de les infraestructures esportives. Un altre bloc important per a nosaltres són els esdeveniments esportius, i avui presentem per aquest dissabte 21 de setembre, pues, com no, la prova, diguéssim, reina en este cas, que és el 10K i el 5K, que organitza el Club Triatló Vinaròs i també col·labora el repte 10K. Per tant, jo, primer que res, agrair tant a l'entitat, el president del Club Triatló Vinaròs i el representant del 10K, que ja sabeu que és un dels esportistes més grans que tenim aquí a la nostra ciutat de Vinaròs, pues, Guillem, agrair-los la seva implicació en esta prova, perquè recordo que esta prova va començar el 2014, quan estava jo a l'equip de govern i estem en el Departament d'Esports. Per tant, portem, ara crec que són 10 anys, seria l'aniversari, no? Novena. Sí, per el Covid no la va fer. Ah, va, perquè el Covid la va paralitzar. Doncs pues bueno, no és encara el 10 aniversari, el celebrarem l'any que ve, però sí que és cert que va començar el 2014, i agrair, com he dit abans, que ells continuen en esta prova, perquè crec que és una prova que a Vinaròs li dona una categoria en el rànquing esportiu per a que sigui visitada pels atletes de la nostra comarca, de la nostra província, de la nostra comunitat i d'altres comunitats del territori espanyol. I per lo tant, jo l'únic que puc dir és que gaudiu el dissabte del recorregut que ens han preparat ells, que ara ens diran més o menys com és. Són dos voltes, una primera volta que són 5 quilòmetres i les dues voltes per a complementar el 10K nocturn llagostí, que serà el dia 21 de setembre a les 21 de la nit. Pues esperem a la carpa de l'Atlàntic, allí teniu lloc suficient per a aparcar els vehicles. És un indret que a nivell esportiu ens permet que la gent que vingui de fora pugui deixar el seu vehicle prop d'on és la sortida i d'on és l'arribada. Per tant, després ells ens explicaran també les inscripcions i tot el que van a fer a posteriori de la prova, tot el que han preparat en la pròpia carpa de l'Atlàntic, i els dono pas als dos companys que tinc aquí perquè ells ens expliquin com serà la prova aquesta. Moltes gràcies, Lluís, per la presentació. Soc el representant, el president del Club Triatló Vinaròs, i conjuntament en el repte d'AUCA i amb la col·laboració de l'Ajuntament i el Consell d'Esports organitzem la novena edició del d'AUCA Nocturn. Com a partir de l'any passat vam incloure el 5K per donar més opcions a la gent perquè pogués participar i fer esport, així que vam passar d'un d'AUCA a 5K i d'AUCA per donar més opció a la gent. Entonces, el celebrarem el 21 de setembre a les 9 de la nit. Aquesta prova forma part del circuit nocturn de Daucas, de la província de Castelló. Així que esperem gent de tota la província que realitza totes les proves del circuit. Seran dos voltes, és un circuit de 5 quilòmetres urbà que recorrerà els carrers. Sortirem de l'inici i arribada del passeig Fora Forat. Com a novetat, passarem per la passarel·la, sobretot per a descongestionar l'Avinguda Tarragona, perquè hi hagi el tràfic que sigui fluid, direcció a la costa nord i la costa nord cap al poble. Ens ajudarà molt a l'organització que no hi hagi tants detalls de vehicles. Camí Boberals, Leopoldo Querol, el carrer Pont, el carrer Sant Cristòfol, el carrer Socós, el carrer Silvestre Bono, la plaça 1 de 1 de maig, el carrer del Mundo de l'Os, el carrer Baladero, el moll de Llevant, que serà entrar i sortir, per a després agafar tot el passeig fins a l'arribada al Fora Forat. Els inscrits, Guillem us dirà el número d'inscrits i... Sí. Molt bé, és la recollida de dorsals i xips per a la prova serà de 5:30 a 8:30, allà en la carpa de l'Atlàntic.
organitzarem el que és el postmeta de la carrera i l'entrega de dorsals. Així que tots els corredors que estigueu subscrits i volguéssiu veure tot l'ambient de lo que és la prova i l'entrega de trofeus, serà la carpa de l'Atlàntic, on farem entrega dels dorsals i els xips, on hi haurà serveis de dutxes al pavelló esportiu, servei de lavabos, pàrquing suficient perquè vinguin tots els corredors al costat de la prova mateix, tindrem servei de guardarropia per als corredors puguin deixar la seva motxilla a la mateixa zona de postmeta i sí que més fàcil la seva poder canviar-se. Així com també disposarem de dues ambulàncies, una ambulància a meta i una ambulància al mig de recorregut, i també disposarem de quatre ciclistes que ajudaran al circuit a que els corredors i els voluntaris sàpiguen per on tenen que anar i els corredors vinguin a servir perfectament. També agrair al Consell d'Esports tots els voluntaris que aporten la seva col·laboració que tenen nosaltres. Són més de 50 voluntaris que estan repartits per tot el recorregut, vale? Tots els carrers que he nombrat. I així, més que res, també informar a tot el poble que durant una horeta i quart els carrers estaran tallats. Vale? Ens agradaria que durant aquesta horeta i quart la gent tingui paciència, que si ja ho sap d'antemà, doncs se prepare les seues sortides. Vale? Durant el recorregut, la policia local ens ajudarà amb nou policies que ajudaran al tràfic de vehicles per a que sigui més fluid i que els corredors no tinguin cap perill. I Guillem vos explicarà els sí. inscrits i qui vindrà a provar. Sí, bones, soc Guillem, jo soc l'entrenador tant del triatló com del repte i en aquest cas, sobretot l'associació del repte 10K, que és la que col·labora en el triatló, mos diem repte 10K, per què? Perquè estem tot l'any preparant-nos per aquesta carrera, que és la nostra carrera insígnia. I també hem de dir que som el club, el repte 10K, el que més inscrits té. En quant al tema d'inscrits, hem de dir que aquest any, de moment, està sent un èxit perquè tenim més de 300 apuntats, dels quals 250, que és la gran majoria, participen al 10K, que l'objectiu al final és córrer el 10K, i unes 50-60 persones estan apuntades al 5K. Les dues sortides són a la mateixa vegada, tant la del 5 com la del 10. I en el pas del limbo, que és on està la meta, els del 5K hi ha una desviació i així ells ja acaben i els del 10K segueixen, perquè on estarà més el nivell sobretot serà la cursa del 10K. Ve gent de Vinaròs, però com bé hem dit, com que està dins del circuit dels 10K nocturns, ve gent sobretot de tota la província de Castelló, ja que aquest any Vinaròs és l'última de les proves. Per tant, aquells que s'estan encara disputant queda primer, queda segon, entra al pòdium, doncs vindran aquí, ja que és l'última i és la que se ho jugaran tot. Per tant, hi haurà una miqueta, hi haurà nivellet a la prova d'aquest any de Vinaròs. I a part de Castelló, també hem vist que tenim apuntats de València, d'Alacant, de bastanta gent de Catalunya, inclús gent d'Aragó, gent de que està a Madrid, que possiblement estan de vacances o han decidit vindre aquí a córrer-la, ja que és un circuit molt, molt interessant. Per què? Perquè és dels pocs circuits que passa per tot el centre urbà. Vull dir, passem per davant de l'Ajuntament, passem per davant d'Estra i Barrios, anem per davant de l'ambulatori. El circuit pels corredors és molt bonic perquè els que són d'ací poden córrer on de normal estan tots els carrers tallats i això no pels corredors, pels atletes, és dona gust que passarem per davant d'on estaran tota la gent, pues de normal estarà als bars i nosaltres passarem per davant i mos animaran, serà molt interessant. I també d'esta manera intentem promocionar que la gent, vale, estan assentada, però diguen, ostres, estos estan corrents, per què jo no ho puc fer? Pues intentar que després l'associació Repte 10K diguen, pues mira, són ells els que ho estan organitzant i si provem, i si mirem de fer salut, i si mirem de fer, pues també és una manera d'incentivar tota la gent de Vinaròs, ja que corren pel centre urbà, d'esta manera promocionar i d'esta manera de només que ja vinguin 5 o 6 que diuen, ostres, pues jo també vull, o també és interessant, pues mira, ja hem intentat o ja hem millorat la salut una mica del nostre poble. I en quant a la normativa i tot això, més o menys ja està tot explicat, sí que el que dic, encara estan obertes les inscripcions, s'han reservat unes places també pel dia de la prova, si algú se vol inscriure, se pot inscriure sense cap problema,
talla de les samarretes, pues ja veuríem si tindríem tots los de que s'inscriuen l'últim dia, però si algú encara se ho està pensant i algú encara vol participar, que sàpiga que estan obertes les inscripcions i el mateix dia de la prova se poden apuntar. Per tant, per la nostra part, animar a tot el poble de Vinarosa a que vingui, tant a, si pot ser, a que vinguin a córrer o que simplement a caminar, ja que està l'opció del 5K perquè aquells que vulguin pegar una volta per tot el municipi, pels carrers, per sentir-se també una mica atletes, que ho puguen fer i que puguen ser partíceps també d'aquest esdeveniment, que al final és pavinarós, pues, tindre una carrera així, és en nivellet, en més de 300 persones apuntades que vindran a córrer, vindran a participar, pues, per nosaltres és tot un orgull. I simplement, pues, també que tots aquells que no vulguen participar, que vinguin a animar, ja que aquest any, per exemple, la passarel·la que és la novetat, pues, passarem dos vegades per damunt de la passarel·la. Per nosaltres també és molt bonic anar promocionant pues, ara la passarel·la, ara els carrers majors, ara més o menys tota la zona més bonica de Vinaròs, i així és per la resta de gent que vingui de fora, pues, també dirà, ostres, pues, igual vinc un altre dia i vinc a veure la passarel·la sense córrer, simplement per caminar, pues, també fem una miqueta de turisme i tot. I per últim, pues, bueno, agrair com sempre a l'Ajuntament, a totes les entitats que col·laboren, i pues, esperem este dissabte a partir de les... La carrera és a les 9, però a partir de les 5 i mitja de la tarda ja hi haurà bastant de moviment. Les inscripcions de manera online se fan a HJ Crono, que és la on de normal se solen fer totes les carreres per la nostra comarca. I el mateix dia de la prova, allà on se faien on repartirem els dorsals, se podran inscriure també ahir. Donem també una samarreta a tots els participants, en acabat també donem avituallament, també farem entrega de premis, en el moment que s'acabi la prova no s'ha acabat i ja està, sinó que hi haurà una miqueta també de festeta per a tots els corredors, que això és el bonic, que en el moment que acabem de córrer ens pues, xerrem en un, xerrem en altres, i això també al final pels atletes i pels corredors és lo bonic, no només córrer, sinó la germanor que se fa després també, perquè a part d'entrenar, claro, també ens agrada estar amb els amics, estar amb els companys, i pels que no ho saben, en el moment que s'acaba una prova, aquests moments després de competir, ara parlo en un, ara parlo en un altre, ara este, ara... Tot això és molt bonic, i fins que no ho fas i no ho vius, no te dones compte de lo bonic que és l'esport i lo bonic que és poder córrer per aquests carrers. Donc, moltes gràcies a tots, i no sé si volen dir una última cosa. Jo, fer una mica de resò en el tema que ha comentat, sobretot de que tinguin paciència la ciutadania durant aquest temps, el període d'una hora i mitja, més o menys, que durarà, que estaran els carrers tallats, que ho entenguen, que és una prova de rellevància, com ara estaven dient, per a que tots els que vinguin de fora coneguin millor Vinaròs, però tant, entre tots hem de fer força per a que això surti bé, i per tant, gaudir. La policia local donarà pas quan se pugui, però... Que la policia local m'estan dient, apuntant per el tècnic, que donarà pas quan sigui necessari, però que, bueno, que estaran controlant, però que tinguin paciència. No? I ja per finalitzar, només recordar-los, un recordatori, que les escoles esportives municipals, o que són les EMIARE, el tema de psicomotricitat, 3-4 anys que es fa en el pavelló, segueix obertes les inscripcions i, per tant, poden encara apuntar-se, i el que és a partir d'infantil 5 anys, més tot el que és multisport als centres escolars, de 16 a 18 hores que es fan, també se poden apuntar encara. També tenim les activitats obertes per a la tercera edat, majors de 65 anys, que també estan les inscripcions obertes 18 i 19 de setembre. Val? Alguna pregunta, alguna qüestió? Pues moltes gràcies a tots per atendre aquesta roda de premsa.